A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. L'alcaldessa en funcions i candidata de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, insisteix en la defensa d'un govern fort i estable per a la ciutat. Minuts després de conèixer que el candidat republicà Xavier Faura fa un pas al costat, Roger ha reconegut que les negociacions no avancen amb la rapidesa que voldria, però ha refermat la seva aposta per tancar un pacte amb Esquerra. Avui encara més estem convençuts que hem de formar un govern fort, un govern estable, que és el que la ciutat necessita, és el que Tortosa necessita i a més jo crec que és el que la ciutadania ha decidit també a les urnes el passat 28 de maig. Per tant, nosaltres seguirem treballant per tal d'aconseguir que aquest govern fort i estable que necessita la ciutat sigui una realitat. Per a mi les negociacions no van com hauríem d'anar en quant a la rapidesa, jo crec que hauríem de tindre ja un acord, però en tot cas això és el que ens correspon als que estem negociant i l'objectiu és que hi hagi un acord i, com dic, que Tortosa tingui el govern que necessita, que és un govern estable i això passa per un acord entre la llista que jo encapçalo i espero que Esquerra Republicana. Quan a la dimissió de Faura, Roger ha volgut mostrar el seu màxim respecte per una decisió que s'ha mostrat convençuda que no ha estat fàcil i que assegura l'honora. Màxim respecte per una decisió que estic convençuda que no ha estat fàcil de prendre. Han estat 4 anys que hem compartit a l'Ajuntament de Tortosa com a regidor, però també ha estat president del Consell Comarcal del Baix Ebre. Més enllà de que aquí no sempre hem coincidit amb tot, sí que hem tingut una molt bona relació personal i també institucional i, per tant, doncs, respectar, evidentment, aquesta decisió que, com dic, l'honora, més a més, perquè quan en política de vegades la major part de les vegades no es prenen aquest tipus de decisions i és que quan les coses doncs, no van bé o no van com hauries esperat que anessis, prendre una decisió de plegar segur que no és fàcil i per tant jo crec que cal valorar aquesta decisió i que de fet, com dic, l'honora perquè això no ho fa tothom. Roger ha fet aquestes declaracions en la roda de premsa prèvia a l'últim ple ordinari del mandat, que se celebra aquest dilluns a la tarda. Una sessió plenària on es portaran a aprovació diferents qüestions de tràmit i que també servirà perquè es puguin acomiadar aquells regidors que no continuaran el proper mandat.